que amb aquest treball conjunt, amb aquest patrullatge de saturació, amb aquest estar al costat dels veïns, aquesta policia de proximitat. Què vol dir això? Estar al costat de la policia local, que també té el repte d'ampliar la seva plantilla, tant de bo s'aprovin els pressupostos perquè aquesta taxa de reposició desaparegui i l'alcalde de Manresa i tots els alcaldes i alcaldesses de Catalunya puguin ampliar les seves plantilles. Hi ha un compromís de tot el país amb la seguretat i sobretot amb la percepció de seguretat. Hem parlat de la necessitat de millorar la percepció que la ciutadania té i aquí també farem patrullatge conjunt, farem dispositius específics en determinades zones, en determinats espais, reforçarem aquesta intervenció també de suport en tot el que té a veure, en tot el tema de l'incivisme de manera més decidida. És a dir, nosaltres volem col·laborar amb la policia local en tot el que és el suport al compliment de les ordenances de civisme i fer aquesta dimensió més de proximitat.